El traveseret. Al començament del segle XIX es van enderrocar les portes de la vila, el portal i el portalet. També es va obrir la muralla en aquest lloc, anomenat el traveseret, per a crear una nova entrada a la ciutat. D'ací, baixava un camí que creuava el riu i el barri del Poble Nou. Allí connectava amb la carretera d'Alacant. Aquest nou camí va substituir l'antic, que des de feia almenys 26 segles travessava el riu aigües amunt, prop del pont del ferrocarril. Des de 1868 s'entra a la vila pel pont de la carretera nacional 332.